Espero que sí, espero que termine algún día. ¿Crees que va a ser que se escala mucho que igual lo recurrirá? Entiendo que no lo es, pero habrá que examinar los argumentos de Grima. Manda Oscar y manda a juicio, ¿cree que tiene que ser juzgada? Todo lo que tenía que decir al respecto ya se ha dicho en el auto de apertura del juicio oral. Seguramente le llegará en breve. Aunque no sea recurrible, espera un recurso en el fiscal. Recurrir se puede recurrir, otra cosa es que se admita el recurso. ¿Y cree que lo va a hacer él? No lo sé. Habría que preguntar. Señores, buenos Muchas días. Muchas gracias. Gracias. Eren les paraules del jutge José Castro, minuts després d'incloure la infanta Cristina entre les 16 persones que han de ser jutjades pel cas Nóos. Castro no aplica la doctrina Botín perquè entén que en aquest cas s'han perjudicat els interessos generals perquè Hisenda som tots. També estableix una fiança de 60 milions d'euros als acusats i els dona 20 dies per dipositar els doblers. És el punt en què el jutge Castro demana que s'obri judici oral contra la infanta Cristina per dos suposats delictes contra la hisenda pública. El magistrat dedica 30 pàgines a explicar per què considera que la doctrina Botín no és aplicable en aquest cas i, entre d'altres coses, recorda que hi ha una sentència posterior que la matisa. Es refereix a la doctrina Tutxa, que permet que una acusació popular prosperi quan s'han perjudicat els interessos col·lectius. El magistrat no té dubtes que el delicte fiscal entraria en aquest supòsit i recorda el conegut eslògan de la l'agència tributària que insistia que Hisenda som tots. Castro també destaca que amb la germana del rei s'ha estat fins i tot més garant que amb la resta d'imputats i diu que la presumpció d'innocència no consisteix en tancar els ulls davant un possible delicte, sinó en continuar la investigació fins que les sospites desapareguin. A més, fa una reflexió sobre l'escrit d'acusació presentat pel fiscal Orrac i es demana com va saber que ni l'advocacia de l'Estat ni la de la comunitat acusarien la infanta fins i tot abans que les acusacions particulars presentassin els seus escrits. D'aquesta manera, el jutge obre judici oral contra la infanta Cristina, que s'enfronta a una petició de pena de 8 anys de presó i també una fiança de devers 2.700.000 euros. Aquesta quantitat surt de la multa de més de 2 milions que demana Manos Limpias per dos delictes fiscals, més els quasi 600.000 euros que demana el fiscal per responsabilitat civil. Castro estableix un termini de 20 dies perquè els acusats presentin els seus escrits de defensa. Després el cas es remetrà a l'Audiència Provincial de Palma, que serà el tribunal encarregat de celebrar el judici. El magistrat conclou l'escrit afirmant que aquesta resolució no es pot recórrer. I encara que el jutge Castro diu que l'escrit d'avui no es pot recórrer, la defensa de la infanta ja ha anunciat un recurs. Miquel Roca parla de situació greu, sorprenent i excepcional i retreu al jutge que entri en qüestions de legitimació sobre si l'acusació popular està legitimada per sostenir tota sola l'acusació. Esto es tan, diríamos, tan novedoso y tan excepcional en la historia judicial española que, lógicamente, resolver con la excusa de la apertura de un juicio oral un tema tan importante como el de la legitimación, obviamente estoy seguro que nadie discutirá el derecho que corresponde a esta representación para formular un recurso de apelación, cosa que vamos a hacer dentro del plazo pertinente.